8 de març de 1918. Com que hi ha tanta grip, han hagut de clausurar la universitat. D'ençà d'aquest fet, el meu germà i jo vivim a casa, a Palafrugell, amb la família. Som 2 estudiants desvagats. La meva mare em diu... Ja saps que avui fas 21 anys. I en efecte, seria absurd de discutir-ho. Avui compleixo 21 anys. A mitja tarda es posa a ploure. Veure caure la pluja m'ensopeix. No sé què fer. Hauria d'estudiar per treure'm de sobre aquesta pesada carrera d'advocat. Decideixo de començar aquest dietari i escriuré, just per passar l'estona, a la bona de Déu, el que se m'anirà presentant. Després en Gori surt a parlar de la justícia. La justícia, aplicada rigorosament, pot fer grans estralls i una enorme quantitat de víctimes. En un món essencialment injust, la justícia s'ha de prendre amb calma i aplicar a petites dosis. El que sembla donar-vos la raó són les notícies sobre la Revolució Russa. Ui, els russos patiran molt, passaran molta gana i molta set. Hauran d'ampliar totes les seves presons. Hauran d'abolir tot allò que fa agradable la vida. I així i tot, no aplicaran cap forma de justícia. No hi pot haver ni la més mínima forma de vida en comú sense un determinat grau d'injustícia. Quan érem petits, el pare ens feia unes bromes d'una poca solta considerables. Cridava un o altre dels germans i deia amb un posat absolutament seriós: «Vés a l'escriptori, a veure si m'hi trobes». I anàvem, d'una manera automàtica, completament distrets, i en arribar de retorn al menjador, amb la cara de babau del qui no ha trobat ningú, sentíem el bon senyor que deia: «I que n'ets de burro, fill meu». Ho feia, esclar, per despertar-nos. Així i tot, em sembla que ser pare de família ha de ser una professió difícil. L'àvia Marieta i la tia Marieta poden paladejar 5 minuts seguits el gust d'una poma o d'una pera. Quan l'àvia diu que els mongets o els tomàquets se fumen, la tia de Calonge en té un real sentiment perquè són coses que ella coneix. Saben quan s'ha de fer una junta, si fa lluna nova o lluna vella, per quines raons el suro, en el moment de la pela, segueix o no segueix. Nosaltres ja no en tenim ni idea. Un dia les vaig sorprendre, ficant la mà totes dues alhora dins d'un sacotell de mill. Els agradava de sentir entre els dits els minúsculs granets d'eris. El senyor Josep Xic, el jutge de Palafrugell, se li acostà un dia a l'agutzil i amb molt de misteri, a cau d'orella, li denuncià que fora de la vila, al molí de vent, havia descobert un home sobre una dona, o una dona sobre un home, no ho recordo exactament. I el senyor Xic li va contestar: «No em feu cas, no té cap importància i no cal parlar-ne més. Ja comprendreu que haurien pogut caure l'un sobre l'altre. En aquest món passen coses molt estranyes». Els 2 germans de la família Genover tocaven el piano generalment a 4 mans. Abans de començar es miraven mútuament per confirmar la complicitat de l'execució. Una mirada seriosa que s'acabava sempre en un somriure greu.